Sergi Pere Atlàntic. Una mica per distreure'ns de la feina, no? I com a hobby, per desconnectar, perquè, bueno, pujam al cotxe i ens oblidem de tots els problemes, de la crisi i de tot en general. Bueno, ja fa, doncs mira, des del 2003, 2004, més o menys, i hem anat fent cosetes. Quan no me'n vaig a córrer, me'n vaig a arreglar els cotxes, a remenar i el tema motor, tot motor. Bueno, gràcies a Déu per la meva dona, que ve millor que pilot i bueno, m'ajuda i m'entén per lo menys, perquè és difícil acabar, passar-m'ho bé i que s'ho passi bé la gent. El campionat no, jo no el segueixo. Només faig les proves que m'agraden moralment i bueno, i on tracten la gent millor. Perquè no busco ni guanyar ni res, simplement divertir-me i que la gent s'ho passi bé. I això hauria de tindre més en compte molta gent, no només nosaltres.